el passat 13 de febrer es va celebrar a la plaça de Manises de València el Dia Mundial de la Ràdio. L'acte, organitzat per la Federació Valenciana de Municipis i Províncies i la Xarxa d'Emissores Municipals Valencianes, va tindre una gran representació en Llanera. Ximo Puig, president de la Generalitat, va ser l'encarregat d'inaugurar aquesta celebració. El programa de ràdio en directe va estar coordinat i presentat per la nostra companya i llanera Elena Montaner. La nostra emissora municipal, Ràdio Túria, amb el seu responsable Manuel Villada, el regidor de comunicació Jorge Pérez Comeche i l'alcalde Salva Torrent també es sumaren a la celebració d'aquest dia, on la ràdio de proximitat va ser la protagonista. Per una altra banda, l'Eliana Televisió va ser l'encarregada de fer la realització i el streaming de l'acte, que va estar amenitzat pel grup valencià Poetes Anònims. I